Amb les preferències de destinació ja triades i esperant tenir sort i trobar-hi plaça... Ens diuen que solament queda Toledo el dia 8 de gener. Els primers clients del programa de turisme de l'Inserso d'aquesta temporada han començat ja a reservar els seus viatges per als pròxims mesos. En Muñeca. Illa Cristina. Tenerife. A Huelva. Enguany, les gestions per anar-se'n de viatge amb l'Inserso tenen una novetat. S'ha de pagar una paga i senyal en un termini de 5 dies per fer efectiva la reserva. Nos han dicho que tenemos que ir al banco antes del lunes a hacer la reserva. I entre tota l'oferta, les destinacions culturals i de natura són les més demandades pels balears. Han de ser puestos que tinguin un cert atractiu, i sobretot per anar a passar 6 dies també tant de dur a l'altra banda, que no sigui passejar de més per dins la ciutat. Però a Menorca, les alternatives, reduïdes en guany a només 4, obliguen la gent gran de l'illa a agafar destinacions oferides des de Palma. La gent de Menorca està bastante... no està contenta con el Inserso en ese sentido. I tens inconvenient que segons l'horari que tinguis de sortida de Palma, potser és passar nit a Palma. La qual cosa implica haver-se de costejar el trasllat fins a Mallorca. Però després poden anar a serveis socials de la ciutat seva, del poble seu, amb la factura d'aquests bitllets i els hi donen un percentatge. Però des de l'Associació d'Agències de Viatges ens diuen que aquesta situació, que es repeteix cada any, difícilment pot canviar. Els viatges d'Inserso s'apoyen dins la connectivitat aèria que tenen les illes, amb la qual cosa no podem pensar fletar xàrters o posar més vols perquè són sortides puntuals. Els beneficiaris de l'Inserso que vulguin canviar la destinació que els ha tocat hauran d'esperar fins dimecres per provar sort i veure si encara queden places on volen anar.